Els restauradors de Morella mostren aquests dies els secrets de la tòfona a través de sessions de show cooking. Per només 2 euros, els aficionats de la cuina no només tenen l'opció d'escoltar les explicacions dels cuiners, sinó també de degustar els plats que elaboren. Hem pensat fer pagar este preu simbòlic perquè des de diferents llocs que ens hem informat de com funcionaven els seus cookings i tal, la veritat és que quedava molt millor que la gent veiera que és algo que se cuina i és algo que té un cert valor. Les demostracions culinàries van començar dissabte al restaurant Casa Roque i continuaran el 8 i el 22 de febrer i l'1 de març amb el Cardenal Ram, el Mesón del Pastor i Daluan. Les jornades de la trufa són tant en cap de setmana com entre setmana, perquè sí que és cert que els restauradors ens diuen que durant el cap de setmana són unes jornades que tenen moltíssim èxit, però entre setmana la gent quirde per telèfon, sobretot la gent de fora, per informar-se si realment les jornades també se fan. I cal dir que sí, que se fan durant tota la setmana, des del dia de la inauguració fins al primer cap de setmana, fins al segon cap de setmana del mes de març, que justet enguany coincidís en el Carnestoltes, aleshores s'acabarà eixa setmana. Tot plegat coincideix amb les jornades gastronòmiques que van començar la setmana passada i són una referència a l'interior de la Comunitat Valenciana. En total hi participen 11 restaurants que ofereixen menús al voltant dels 30 euros, protagonitzats pel diamant negre de la cuina.